mandarina, figa. Hem descobert tomàquet. Les formes. La taronja no funziona, la taronja no funziona, la taronja no funziona. Che menjarem? Riba roja en pa, la xara en sucre, ondara en oli, els poblets en mermelat. La taronja no funciona, la taronja no funciona, la taronja no funziona. Che menjarem? Idenia en pa, xàbia en sucre, Jesús pobre en oli, benís en mermelat. La taronja no funciona, la taronja no funciona, la taronja no funciona. Què menjarem? Pedreguera en pa. Aquesta tarda hem fet un experiment i hem après moltes coses, els preus, els colors de les fruites, els noms i les formes, les paraules masculines, les femenines. Hem anat a la fruiteria i hem vist les taronges, les pomes, els plàtans,